aquesta exposició hi han peces realitzades en els 2 últims anys, que és el mateix període en el qual he estat fent una tesi doctoral, la qual s'articula al voltant de la meva pràctica artística i es basa en investigar com l'objecte és capaç de transmetre vivències corporals, experiències corporals pròpies de l'ésser humà. Llavors, les peces que feia fa 2 anys, diguéssim, eren més com entitats corporals amb una forma definida, on hi havia sempre un dins i un fora molt definit, i jo controlava, diguéssim, la forma que tenien, i tenien una relació molt corporal amb nosaltres, en el sentit que tenien l'escala molt similar a l'escala humana. Llavors, quan ens hi aproximem, tenen una relació més de cos a cos, diguéssim. Mica en mica aquesta manera de treballar ha anat canviant i m'he anat focalitzant més en treballar directament amb la matèria i a través d'aplicar-li una sèrie d'accions, algunes accions violentes, esperar a veure, sense controlar la forma final, esperar a veure com ella reacciona i així veure com la vitalitat que té dins. Són peces més amorfes, sense un límit definit, que diguéssim que he deixat que la matèria mateixa fes el seu recorregut quan jo li aplicava alguna acció. I finalment hi ha una instal·lació en la qual hi ha un canvi d'escala rotund on tu et pots introduir dins d'un cos. M'agradava fer el paral·lelisme de concebre el propi edifici com una corporalitat, on tu de sobte et pots introduir penetrar en una espècie de conducte i experimentar com si estiguessis dins del propi cos.